Podem deixar d'anomenar romantasia qualsevol llibre de fantasia escrit per una dona? Fa unes setmanes vaig acabar l'Emperatriz Poeta de Shen Tao i des de llavors que no puc parar de pensar en això. Per què s'està venent com a romantasia una fantasia política, plena de lluites de poder i amb una protagonista sotmesa a un dèspota que la tortura, on no hi ha ni una engruna de romanticisme? I sisplau, enteneu-me, no és que hi hagi una trama romàntica tòxica, que jo sigui una pureta de l'amor i digui, no, per aquí no passo. No, és que no té res de romàntic. I això m'ha portat a pensar que, clar, el problema és molt més gran. És molt més gran, però no és nou, amigues. Fa 10 o 15 anys hi havia una possibilitat molt alta que qualsevol dona que escrivís fantasia i tingués èxit acabés a la lleixa de juvenil o young adult, encara que no ho fos. Semblava que la fantasia escrita per dones només podia apel·lar a un públic juvenil, però no al públic juvenil en general. No. El públic juvenil femení, aquelles pobres idiotes que no tenen criteri per triar una lectura, perquè evidentment no juguem a la mateixa lliga que ells, ni com a lectores ni com a escriptores. A no ser, esclar, que siguis una d'aquelles afortunades dones que ha estat legitimitzada per ells, els grans coneixedors de la literatura, i que t'hagin titllat amb la meravellosa etiqueta de no, ella no és com les altres noies. I ara la cosa ha canviat. Però no tant. L'etiqueta de moda és el romantasy. I és un fenomen enorme que ven moltíssim. Si hi ha una relació amorosa o no, si aquesta relació amorosa té un pes important en la història o no, ja és secundari. I el terme s'ha utilitzat tant per menospreciar les dones que escriuen, les dones que llegeixen. Però alhora s'ha popularitzat tantíssim que tenim un embolic brutal amb els termes i algunes editorials estan intentant reapropiar-se d'aquesta etiqueta publicitant obres de manera equivocada aprofitant la tirada que té. Podem culpar-les? No. O sí, jo que sí. Jo aquí m'he vingut a queixar. Perquè estic enfadada i estic bastant enfadada. He vist The Poppy War, he vist Ciudad de Jade de la Font Dalí, en prestatgeries de romantasy. He vist l'Emperadriu Poeta publicada, en anglès per Bramble, un segell de romàntica, i aquí per Faeris, que més o menys van en la mateixa línia, i fins i tot he vist, i un moment que ara no es desmayi ningú, he vist Harry Potter en una taula de romantasy d'una llibreria de confiança. Harry Potter, el nen que va viure, però si veiés això es moriria del patatús. Llavors, per aclarir-nos, què vol dir exactament romantasy? La clau està en el que posem al centre de la història. Un romantasy no és simplement una fantasia on dos personatges s'enamoren, sinó que és una història on la trama romàntica és un dels motors principals de la narració. Aquesta relació té un pes central en el conflicte, en l'evolució dels personatges i, sobretot, repetiu amb mi, en el desenvolupament de la trama, perquè una novel·la pot tenir amor, pot tenir desig i pot continuar sent una fantasia èpica, una fantasia política, una fantasia fosca. I això és claríssim quan l'autor és un home, quan tenim el Brandon Sanderson plantant-nos una història d'amor tipus Ventafocs entre la Vin i l'Ellen, o quan el Joe Abercrombie ens posa algunes escenes així gratuïtes de culitetes, però clar, són homes, leviatans del gènere, i aquí se li passaria pel cap d'agradar-los. Tu has escrit un llibre de fantasia, perfecte, la lleixa de fantasia. Un moment, que ets una dona? Gairebé te n'escapes, però t'hem pillat cap a romantasy. I aquí és on crec que hi ha una altra qüestió important, i és que les etiquetes no són neutres. Afecten la manera com percebem el valor d'un llibre. Durant molt temps, les novel·les escrites per dones eren etiquetades com a juvenils o per noies, com si això les fes menys importants. I jo em pregunto si realment, encara que sembli que ens hem reapropiat d'una etiqueta que es feia servir de manera pejorativa, no seguim en el mateix pou. Que les etiquetes són útils, informen el lector de què podria trobar-se dins del llibre. Però quan passa a ser una estratègia de màrqueting, que ja sabem què passa amb el capitalisme, que no sempre és molt honest, doncs en comptes de fer-la servir per orientar els lectors, aprofitem una etiqueta que està de moda per vendre una miqueta més. I fer-ho erròniament perjudica a tothom. I és un problema de misogínia, però si els drets de les dones us semblen superflus, també és un problema de venda, perquè perjudica qui estava buscant un romantasy i finalment no troba el que esperava, tant com els lectors potencials d'una obra que els hi podria agradar i que no s'acostaran a ella perquè té una etiqueta que a priori no els interessa. La qüestió és que una dona pot escriure històries romàntiques ambientades en mons imaginaris i una autora pot escriure fantasia militar, política, fosca, èpica, filosòfica, però que se l'acabi relegant a una lleixa equivocada o percebuda com a inferior. Però no ens enganyem, no. El problema no és que existeixi el romantasy. El problema és pensar que tot el que escriu una dona ho és. El problema és que encara hi ha la tendència a pensar que una dona que escriu fantasia no pot seure a la taula dels nens grans. Però vaja, m'agradaria saber què en penseu vosaltres. Us llegeixo els comentaris.